Hola, sóc Jordi Pasqual, sóc periodista del diari de Sant Cugat, el Cugatenc. Faig aquest vídeo per a explicar-vos que he estat imputat, o que ara es diu investigat, per un presumpte delicte penal de desordres públics. Això se sustenta sobre la vaga general del passat 21 de febrer. Ja sabeu que arreu de Catalunya hi va haver mobilitzacions en parades per al dret a vaga, per al dret a manifestació i per al dret a reunió. A Sant Cugat també hi va haver diverses convocatòries, entre elles un tall a les vies a l'estació del centre de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Jo hi vaig acudir com a periodista, em vaig identificar com a tal, vaig parlar amb els Mossos d'Esquadra quan em van demanar que m'apartara per a no interrompre l'actuació policial, així ho vaig fer. Malgrat això, m'han portat a judici. No té sentit, és cert que no té sentit, però és que a més és un nou atac a la feina que fem els periodistes, al dret a la informació. I ja comença a cansar. Per això, el proper dimecres dia 8, quan a les 10 del matí vaig al jutjat de Rubí a declarar, no només em defensaré dient que estava fent la meva feina, sinó que també demanaré que deixen de perseguir els periodistes, perquè per molt que ens amenacen, per molt que ens porten a judici, seguirem fent la nostra feina, perquè el dret a la informació és bàsic per a la construcció d'una societat democràtica sana com la que volem. Vull acabar també aquest vídeo agraint a tots els familiars, amics i amigues que m'han donat suport abans de fer pública la notícia i també especialment al Sindicat de Periodistes de Catalunya, amb qui he pogut començar un assessorament jurídic per a preparar correctament aquest judici. Moltes gràcies a tots.